Mondragón, poble treballador i cooperatiu. A causa del seu entorn rural, Mondragón és un poble que té tradició agrícola i ramadera, però en realitat es tracta d'una vila de cultura industrial. Hi ha tot un suport humà i empresarial rellevant que així ho evidencia. Des d'èpoques pretèrites es coneix aquesta tradició industrial. La metal·lúrgia, a través de les activitats mineres d'udalats i la transformació del ferro, sobretot el de sortida d'aquestes mines, en les seves fargues, són claus per conèixer el desenvolupament de la vila. Les ordenances de la confraria de Sant Valerio, al barri de Meats i Reca, descriuen aquestes activitats ja al segle XV. La majoria de la població, al voltant dels 1.900 habitants per aquell temps, es dedicava a tasques relacionades amb l'obtenció i transformació del mineral. El ferro i l'acer de Mondragón eren ja molt apreciats aleshores. Tant és així que tant reis com exèrcits sol·licitaven que les seves armes fossin fetes amb el metall obtingut a Mondragón, no només per la seva naturalesa, sinó pel tractament que rebia. Les millors espases de les famoses espases de Toledo tenien matèria primera obtinguda i treballada en aquests paratges. La metal·lúrgia a Mondragón va haver de reinventar-se. Així, al segle XIX, els productes de serralleria i ferreteria van ser els que van donar vida a la població. D'aquí que a Mondragón se la conegui com a Vila Serrallera. En aquestes circumstàncies, a Mondragón es va crear l'empresa Unió Serrallera. Aquesta empresa va arribar a donar feina a més de la meitat de la població i a ser la principal indústria de Guipúscoa. Una empresa de l'època que també va saber aportar obra social de gran importància, com educació, habitatge i diverses prestacions als seus treballadors. També va ser bressol del sindicalisme a Mondragón en la seva lluita per la millora de les condicions obreres. En certa mesura, hereva d'aquesta gran empresa és l'experiència cooperativa més gran desenvolupada en el món, l'experiència cooperativa de Mondragón. L'impulsor d'aquest moviment, el sacerdot Don José María Arizmendi Arreta, va començar la seva marxa a la vila, a més de la seva activitat a l'església, a l'Escola d'Aprenents de la Unió Serrallera. Va mantenir una estreta relació amb els seus estudiants i d'entre ells van néixer les primeres iniciatives empresarials cooperatives que avui dia tenen reconeixement mundial. La seva obra estava sustentada en l'educació. No en va afirmava que l'educació és una inversió i no una despesa. De l'Escola d'Aprenents va passar a gestar l'Escola Professional Politècnica, veritable embrió de l'experiència cooperativista. El desenvolupament d'aquesta experiència ha donat com a fruit un conglomerat d'empreses cooperatives industrials, financeres, de distribució i de l'àrea del coneixement que tenen la seva veu a Mondragón. Aquesta organització és avui dia coneguda com a Grup Mondragón i milers de persones de tot el món s'acosten a conèixer de primera mà la seva organització empresarial. Però Mondragón és més que les cooperatives. Nombroses empreses punteres conformen el seu teixit industrial. Moltes encara relacionades amb la serralleria i la ferreteria, altres amb la investigació i les noves tecnologies, i no menys en una gran diversitat de sectors. A més, tot i que el percentatge del sector primari no sigui molt significatiu pel que fa a producció i ocupació, cal destacar que el producte de caseriu segueix sent un referent per als mondragonesos. Aquest sector està coneixent un auge gradual a causa de les accions que s'impulsen per a la seva revalorització. El sector terciari assumeix el seu paper de capçalera comarcal, dotant-se de serveis que fan acudir a Mondragón a moltes persones de poblacions veïnes. Podem parlar d'un poble dinàmic i emprenedor. Un poble capaç d'afrontar l'esdevenir històric, tecnològic i humà que el món experimenta.